deixi els camps? No ho sabem. No ho sabeu? No, perquè es fa publicitat i es posen cartells i tot això, però no ho sabem. No ho sabeu. De totes formes, a vosaltres jugar a futbol sala suposo que us satisfà, malgrat a vegades es perdi algun partit. Sí, bastant. O sigui, a mi m'agrada molt i aunque perdis, ja està, els companys i tot això és bonic i no sé, està bastant, és molt bonic. Què creieu que li falta doncs ara al Reus Futbol Sala per arribar a tenir un nivell tan bo com va tenir els 2 primers anys, com ens estava dient l'entrenador? Jo crec que els Selvis fan bastant i una mica de sort també, és que aquest any hem tingut molt mala sort. Entreneu molt, però? Sí. Us mereixeu aquest resultat? El d'avui? El d'avui. Home, el d'avui depèn com han anat les coses amb els àrbits. Potser com ha quedat el resultat ha sigut massa diferència, no? Després de lo que ha hagut al camp, però ja s'ha acabat i amb uns altres partits sí que no se'ls mereixíem i s'han fet perdre igual, o sigui que no és igual. Res a dir. Doncs aquesta ha sigut l'opinió del Reus Futbol Sala. Moltes gràcies. Ara anem a veure una mica la impressió que han tingut l'altra cara de la moneda, o sigui, el Laguna de Cambrils. Tenim aquí el senyor president entrenador de Laguna, molt bona tarda. Buenas tardes. I alguns dels seus jugadors. En principi, quina ha estat la visió que heu tingut del partit, la concepció del partit? Hombre, era un partido difícil y muy importante para nosotros, porque si dejábamos la última plaza, que íbamos ahora últimos, y es un partido pues decisivo, o sea, cara al futuro, los partidos que nos quedan, porque es un partido que al ganarlo pues nos ponemos con el gol a ver a nuestro favor y siempre es un punto más. Però és un punt més. De totes formes, ara, quina situació teniu a la taula d'aquesta competició? Ahora, tras el resultado de hoy, pues pasaremos a ser el penúltimo. Passareu a ser el penúltim. Vosaltres, com a jugadors, doncs, com heu vist la reacció del públic en aquest cas? Bueno, el públic suposo que anava al 50%, vull dir, perquè hi havia tanta gent nostra com seva, vull dir. No hi havia apreciat cap reacció del públic, vull dir, no. Abans, quan parlàvem amb els jugadors del Reus, ens han dit que si hi hagués una mica més de recolzament per part del públic, o sigui, que hi hagués més gent, el rendiment seria millor. Què en penseu? Home, que és difícil perquè hi ha molts esports, no? I són esports minoritaris, vull dir, no hi ha recolzament que hi ha, vull dir, és difícil. Esports minoritaris, però condenats a ser minoritaris? Sí, perquè el futbol sala és un esport és l'esport que més se practica, però no és un esport que atreu a la gent, vull dir, el futbol s'ho emporta tot, vull dir. El que passa que el futbol sala és un esport que es practica més, vull dir, tothom té un equipet de futbol sala, tothom hi ha jugat alguna vegada, però anar a veure partits de futbol sala és una altra concepció, vull dir, la gent no... Si fan un munt de partits per la tele de futbol a casa, doncs està millor al sofà, no? És cert el que diuen que els jugadors de futbol sala sempre tendeixen a ser algun dia jugadors de futbol de primera divisió normal? Una mica difícil perquè tots els que juguem a futbol sala hem jugat abans a futbol, vull dir, sí. O sigui que aquesta concepció no és certa, en cap moment. Això no té massa progressió, aquest esport. I no res. Abans he parlat de la violència que hi ha hagut en el camp, en aquest cas potser n'hi ha hagut poca. A què és degut? No ho sé, en altres... Los nervios, igual. Quizá los nervios de los jugadores, pero violencia no suele haber entradas duras y tal. Son lances del juego que se dan y por los nervios pues se tiende a reaccionar y quizá violentamente, pero no és molt habitual. És potser una de les diferències més grans que hi ha amb el futbol, que el futbol és més violent que el futbol sala. El futbol sala és difícil veure entrades dures o agressions. És un esport més tranquil, més tècnic, és diferent. Què en penseu vosaltres dels àrbits? Han pitado en este caso en el partido de hoy han pitado, yo creo que bien, ¿no? Han pitado lo que han visto, no, ni favoritismos hacia el Reus ni hacia nosotros. O sigui, heu guanyat 7-4 i creieu que s'ha fet justícia? Sí. El resultat ho diu, no? Però els reusats no sempre marquen. Home, però hem portat el pes del partit tot el rato nosaltres. Ells han perdut una mica els papers fent faltes absurdes que els hi ha costat el partit, en definitiva, perquè els hi han fet 4 gols a pilota parada, o sigui... Tu com a entrenador, doncs, creus que el rendiment ha estat excel·lent del teu equip, en aquest cas? Yo creo que sí. I l'actuació dels àrbits també? Sí, porque siempre hay cosas que las ves mal tú y las ves mal el otro, ¿no? Pero en sí bien. Ell és el president del Reus Futbol Sala, ell és el president del Laguna de Cambrils. La relació entre vosaltres suposo que en principi és bona. Sí, home, són 2 equips d'aquí de la província i suposo que han d'aportar cada un el seu, no? I per aquest esport continuen alça, que jo crec que sí, que continuaran alça, i tant com ell com jo suposo que estarà a la mateixa opinió, o sigui, amb això han d'estar, jo crec que... Sí, opino lo mismo, Què creieu que s'hauria de fer una mica per augmentar l'expectativa cap al futbol sala, per part del públic?
Jo suposo que seria crear més una base, o equips base, d'aquest esport. És començar més per les nens, la base de baix és important perquè aquest esport continuï cap a l'alça, perquè és el cas de Saragossa mateix, els equips ja comencen des d'alevins pràcticament crius de 7 o 8 anys i tenen equips, infinitats d'equips, o sigui, jo suposo que és la base de tots els equips aquests, a baix. L'esport sempre s'ha dit que és un equip que en el qual hi ha enfrontaments, però en el qual també hi ha molta esportivitat, com molt bé diu la paraula. Per tant, crec que per molt que hagi perdut en aquest cas de 4 a 7 el Reus Futbol Sala i que hagi guanyat el Laguna de Cambrils, suposo que les coses queden amb esportivitat. I això ho tractarem ara i li dono l'enhorabona. Gràcies. Doncs després d'aquesta encaixada de mans entre els dos presidents d'aquests dos equips, nosaltres acabem aquesta crònica. Fins la setmana que ve. Amics, la botiga especialitzada en animals de companyia es troba al carrer Doctor Codina Castellví número 6, darrere la Clínica Pont de Reus. Gran assortiment d'ocells, gats, gossos, vacunats i desparasitats de totes les races, sense gàbies, llum natural, calefacció i els millors tractes que se li pot donar a un cadell. Gossets des de 8.000 pessetes. Regals, llaminadures, figuretes de col·lecció. Servei veterinari, vacunes i cirurgia. Barnussos, jerseis, abrics, casetes i tot allò que pot fer feliç a la seva mascota. Les millors marques i els millors preus amb pinços els trobarà a Amics. Amics, carrer Codina Castellví número 6, darrere Clínica Pont. Vanessa, deixa el presentador i posa't a la feina. Ja comencem, encara no hi ha res i ja em prenya. No sé no anirem a parar. Bé, doncs avui toca presentar-vos el gran invent del segle. El pedestal. No, Vanessa, és el que hi ha al damunt. Doncs, què toca avui, senyor Adeu? El llum? El daurat? Les cortines, que són les cortines? No, Vanessa, és el que hi ha damunt el pedestal, no a dalt. Ah, això. El pernil. Sabia. Pernil. Acompanya el pa amb tomàquet, el plat típic dels catalans. A més, també pot acompanyar la fruita, com les pomes, les cireres, el plàtan. Para, Vanessa, para, que aquestes últimes ja no les has dit bé. I ara fes la feina que et toca. Ai, no em renyi, senyor Adeu. Bé, doncs ara farem un temps de tant a esperar. A veure un paperet d'aquests. El pernil serà pel senyor o la senyora.
silvestre sí que ho és, Ens referim a que és com a molt de camp, molt natural i espontani. Per la teva simpatia, this present is for you. Thank you, thank you. Mireu, del Planet Hollywood. Vinga, descanseu una miqueta, va. Podrem veure, ja fa bastant temps que ha passat, és el Carnaval de Reus. Carnaval de Reus, per tant, si vosaltres vau anar al Carnaval de Reus i voleu veure si sortiu per la tele, no heu de canviar de canal. Doncs amb tots vosaltres, el Carnaval de Reus, un trosset, una petita mostra del que va ser el Carnaval de Reus, d'aquell dissabte famós. I després una altra cosa també del Carnaval, dels actes de Carnaval. Quina cosa? Doncs podrem veure l'Exproprofit, que es va realitzar, com cada any, a la plaça del Prim. Tota la gent allà menjant. Menjant. Doncs també, si vau anar-hi, doncs potser us veieu, i si no, doncs sabreu què és el que es fa a Reus. Exacte, i nosaltres ja ens acomiadem fins la setmana vinent. Ens acomiadem fins la setmana que ve, o l'altra, o l'altra. O fins aquí 3 hores quan torneu a ficar la TV Reus i ens torneu a veure a nosaltres. D'acord? Adéu. Adéu. Voy a hacer una entrevista, ¿vale? Què? No, com si dic abans, anava a trucar.
són les 6, quasi bé, i aviat sortiran a fer la rua. Voleu venir amb nosaltres? Aquesta és la Neus i va de granota. L'any passat anaven de pingüinos. I ella també va venir, però aquest any ja ha dit que no s'ho va passar gaire bé. No, m'ho vaig passar molt bé el carnaval. Tot s'ha de dir que si us podeu apuntar a una colla, apunteu-vos perquè es passa pipa. A la colla Gasparini us podeu apuntar o a moltes altres colles. De què aneu? Fira Catalana de la Gastronomia. Expo Profit. Que llevo en el corazón, te lo canto desde aquí, este ritmo tan sabroso, que sale del corazón, es para ti, niña linda, para que la colla Forçaires Salles, la colla Pixapins, Punyeteta de Roquetes, la colla Llaverteres de Mas de Carmona, la colla del Mercat Central, Pa Torrat, amb Cancelada. a casa teva, tota la teva raó.
Buenas tardes. Otra tarde con ustedes como siempre. Me perdonarán por no haber salido en tanto tiempo, pero ya saben la mayoría de ustedes que es que no me encontraba bien. Y hoy me encuentro bastante mejor y estamos grabando para ustedes eso que tanto les gusta y les llama la atención. Buenas tardes. Otra tarde con ustedes como siempre. Me perdonarán por no haber salido en tanto tiempo, pero ya saben la mayoría de ustedes que es que no me encontraba bien. Y hoy me encuentro bastante mejor y estamos grabando para ustedes eso que tanto les gusta y les llama la atención. Yo pues quisiera dar un aviso a Reus sobre todo, ya que estamos grabando en Reus, pues me gustaría decirles que anden con mucho cuidado por las calles porque se está dando un caso muy tremendo. Ya se ha dado a 2 o 3 personas y verdaderamente pues es muy lamentable que tengan que sufrir estos fracasos y estas estafas por no estar prevenidos. Les saldrán a ustedes hombres por las calles o mujeres y entablarán conversación con ustedes como si fueran pues una cosa como yo, por ejemplo, o un vidente o curandera o alguna cosa. Y entonces no sé cómo ni cuándo ni me interesa saberlo, los magnetizan a ustedes. Entonces ustedes están hablando con ellos y ellos les hablan de dinero. No sé cómo lo harán, ni quiero. Pero ustedes entonces corren a su casa, esto debe ser como un negocio que ellos llevan montado, pero para hacer daño. Y usted coge todo el dinero que tiene en su casa, viene y se les entrega. Y cuando usted se ha despabilado en su casa, se da cuenta que la han timado, que la han estafado. Y claro, todas esas cosas pues se deben de tener en cuenta, porque salen por una calle, te sale una señora, te sale un señor, te empiezan a decir que si crees, que si no crees, que ellos también son muy creyentes, que hay que seguir un camino espiritual, en fin, un rollo, te meten un rollo y te hacen ir a casa a buscar el dinero. Y claro, verdaderamente cuando vienes crees que lo has solucionado todo ya con aquel dinero. Y luego es cuando vienen los disgustos, los problemas y las cosas en cada familia. Yo siento mucho tenérseles que decir, pero creo que estoy dentro de mi obligación de ponerles a ustedes en alerta. No se fíen ustedes de nadie, que lo llevo diciendo muchos años en la tele y no me hacen ustedes caso. No se fíen de quien dice soy la mejor curandera o soy tarotista o soy esto. Por favor, no se fíen. Vayan a casas que puedan volver ustedes, que sean ustedes mismas las que elijan a la persona que les guste, porque verdaderamente si les van a sacar esas cantidades de dinero tan horrorosas como ahora mismo lo están haciendo en muchos sitios, pues la verdad es muy lamentable que luego paguemos justos por pecadores, porque los que trabajamos por la voluntad es una cosa, pero esas personas ni trabajan por la voluntad porque no saben, porque puedo decirlo con la boca llena, que han venido aquí a mí a preguntarme cosas para luego ellos decirlas por las calles. Por favor, precaución, mucha precaución, que ya les anuncié a primeros de año que este año era un año muy malo, que veríamos cosas pues desconocidas, de que no nos habrían pasado ni por la mente, pero verdaderamente están sucediendo y la gente va cayendo en las trampas. Por favor, no olviden lo primero, que el año ya lleva consigo las cosas malas que van a pasar. Además, no se necesita ser muy listo para darse cuenta cómo ha empezado ya todas las cosas del año. Por si fuera poco, también hemos caído en el año de la política. Eso, por si falta algo, dice encima de cuernos